Hola, molt bona tarda. L'Ajuntament de Terrassa ha presentat un programa d'oci saludable adreçat als joves amb diferents activitats esportives. Els hi expliquem de seguida, però avui divendres hi ha altres notícies que avancem al sumari. En marxa la trobada, el restaurant que ofereix dinars a canvi d'hores de feina. La xarxa Alei i l'Ajuntament ofereixen 70 menús diaris al local de Minyons. 35 són pels clients del temps que pagaran amb voluntariat. Un nou pla de control optimitza els recursos per a la neteja a Sant Cugat. Garanteix una millora contínua del sistema perquè és més eficient i pot reduir la despesa mensual municipal en un 25%. El Terrassa rep el Palamós a l'Olímpic amb l'objectiu de prolongar la bona ratxa de resultats i sumar la seva quarta victòria consecutiva. Miqui Carrillo no podrà comptar amb Jordi Vinuesa ni Carles Montoro. L'Ajuntament ha engegat un programa d'activitats destinades a joves amb la voluntat que els serveixin per trobar formes d'oci alternatives a les drogues. El consistori, buscant l'eficiència, utilitza la base de propostes del Districte Jove per oferir, fins al juliol, més d'una vintena de tallers, xerrades i activitats esportives. L'Ajuntament ha engegat un programa d'activitats destinades a joves amb la voluntat que els serveixin per trobar formes d'oci alternatives a les drogues. El consistori, buscant l'eficiència, utilitza la base de propostes del Districte Jove per oferir, fins al juliol, més d'una vintena de tallers, xerrades i activitats esportives. En destaquen concerts de música, tallers de teatre i de ràdio, projeccions de cinema, xerrades sobre prevenció de consum de drogues, sortides amb BTT i una marxa nòrdica nocturna. L'objectiu és lluitar contra la drogadicció, posant l'èmfasi en la demanda, en formar els joves i no pas en l'oferta, en les drogues. En aquesta etapa també les drogues legals i il·legals apareixen com un efecte socialitzador. I bé, que els joves en aquest cas considerem que l'han de, és l'etapa en la que han d'aprendre a gestionar doncs, tot aquest procés. Això passava bàsicament per, en constructiu, en positiu, situar alternatives concretes de models de lleure i models d'activitat per part dels joves que donguessin una possibilitats de lleure diferents, possibilitats de lleure que no passessin necessàriament per entorns on diguem-ne el consum és la norma, per entendre'ns. Aquest programa forma part del Pla Local de Drogues i del Pla Local de Joventut. I el Pla Nacional sobre Drogues aporta 33.000 euros al seu cost, l'Ajuntament 17.000. De fet, és el segon any que el Ministeri de Sanitat, Serveis Socials i Igualtat subvenciona un programa d'aquest tipus. L'any passat es va dur a terme un de similar al barri de la Maurina. Ja està en marxa el restaurant La Trobada. El projecte vol ajudar els afectats per l'anomenada nova pobresa. El local servirà 15.000 dinars anuals i els clients podran pagar amb diners o bé amb el seu temps i la seva feina. Aquest dijous al migdia s'ha inaugurat oficialment La Trobada, el restaurant del temps. Ha estat un àpat especial, un vermut a peu dret per representants d'entitats de la ciutat, amenitzat amb música. Però La Trobada és un restaurant obert a tothom, amb una particularitat. No és un menjador solidari, és un restaurant. I és un restaurant obert a tothom, amb una particularitat. I és que qui vulgui podrà venir a dinar, a fer un menú i pagar amb diners. I qui no ho pugui, ho farà amb temps. Així, de dilluns a divendres oferirà 70 menús diaris, 35 d'ells per a clients convencionals que pagaran el cobert a 6,50 €. 35 comensals més seran persones afectades per l'anomenada nova pobresa i vindran derivats des de serveis socials i Càritas. Pagaran amb tasques de neteja, de col·laboració en la cuina i al menjador. Són els clients del temps. Por comer aquí tienes que trabajar aquí 2 o 3 días a la semana, 4 horas. El projecte l'impulsa l'associació Alei, una xarxa de 29 entitats i l'Ajuntament de Terrassa. La colla castellera Minyons cedeix al local. La trobada vol donar respostes noves a un perfil nou d'usuari dels serveis socials. Hauríem d'intentar fugir de l'assistencialisme més clàssic, fugir, en aquest cas concret, de simplement posar un plat a taula, i hem d'intentar buscar dinàmiques comunitàries, dinàmiques també d'empoderament de les persones usuàries,
dinàmiques de foment de l'autoestima d'aquestes persones. Els clients del temps de la trobada podran ser usuaris del restaurant durant 3 mesos. També faran tasques a la resta d'entitats de la xarxa de l'EI, segons els seus potencials, i algunes empreses col·laboradores podrien formar alguns i després contractar-los. El restaurant també ha donat feina directa a 5 persones. La reforma de l'administració local que prepara el govern central preocupa els ajuntaments per la possibilitat de perdre les competències de serveis bàsics adreçats a la ciutadania. Aquesta pèrdua podria fer desaparèixer l'atenció als discapacitats o al servei de benestar, entre d'altres. Aquest avantprojecte va ser aprovat pel Consell de Ministres i ara ha de rebre el vistiplau del Consell d'Estat. Posteriorment, el tràmit parlamentari haurà de ratificar una reforma que deixaria determinats serveis d'atenció a les persones en mans de la Generalitat i en detriment dels ajuntaments. El regidor de Serveis Socials de l'Ajuntament de Terrassa, Antoni Salvador, parla de la situació d'alerta davant la possibilitat de perdre aquestes competències. L'escoltem. I per tant, serveis com educació, escoles bressol, escoles d'adults, serveis socials, serveis de salut, serveis de dona, serveis socials especialitzats, com pot ser el tema de discapacitat, serveis de joventut, serveis de gent gran, serveis de promoció econòmica i ocupació, són serveis que estan en risc de prestació per part dels ajuntaments, inclosos ajuntaments com el de Terrassa, per tant, situació d'alerta tota. En surt aquest matí de divendres al polígon industrial de Santa Margarida. Cap a 9:15 del matí, un camió que sortia carregat d'un magatzem de mobles del carrer Llobregat ha bolcat. Segons ha informat la policia municipal, la caixa del vehicle no estava ben anclada amb la cabina quan ha baixat de la vorera. Fins al lloc dels fets s'hi ha desplaçat una dotació de bombers i de la policia municipal que han hagut de tallar el carrer. Finalment, dues grues d'assistència s'han encarregat de retirar el camió bolcat. El carrer ha estat tallat pràcticament tot el matí. Per sort, no hi ha hagut cap ferit. I marxem ara fins a Sant Cugat. L'Ajuntament ha impulsat un projecte pioner en les concessions públiques. El consistori pagarà en funció del compliment i la qualitat del servei. De moment s'ha implantat a la neteja i la recollida de residus. Sant Cugat disposa d'un nou sistema que optimitza la neteja al municipi. Es tracta d'un pla de control i millora contínua que, a banda de guanyar en eficiència, pot reduir la despesa municipal en neteja. I és que en la darrera concessió adjudicada per la neteja es contempla que s'avaluarà constantment la qualitat i la quantitat del servei prestat i per això l'import de la factura serà variable. La part quantitativa es verificarà amb tecnologies de geolocalització i la qualitativa amb la tasca d'un equip d'inspectors. Les informacions recollides es tractaran en una plataforma que ajudarà a prendre decisions per optimitzar els recursos. Aquesta informació permetrà avaluar el grau de compliment dels paràmetres pactats i determinarà si cal reduir l'import de la factura mensual en un màxim d'un 25%. Gràcies a aquest innovador sistema de control i millora contínua, es podran dedicar els recursos allà on es cregui necessari. Això evitarà duplicitats innecessàries i a la vegada saber aquelles zones que requereixen més neteja. Volem donar un servei de qualitat i un servei eficient. És a dir, nosaltres volem que aquest servei acordat es presti el millor possible. I per tant, doncs, ens permet, per una banda, millorar contínuament, fer un servei àgil, adaptar-lo sempre d'una manera pactada i després doncs, també ser més eficients i exigents en aquest nivell de qualitat que estaríem parlant. Aquesta concessió del servei de neteja és vigent fins al 2021. Arriben les vacances de Setmana Santa i amb elles el risc de robatoris a les llars. Si els pisos o cases queden deshabitats, la policia municipal aconsella tancar bé totes les portes i finestres, connectar alarmes i activar un temporitzador que encengui la llum periòdicament. Els períodes de vacances són quan més s'incrementen el nombre de robatoris a les llars. Que moltes quedin desocupades és un al·licient per als lladres. La policia municipal dona per això una sèrie de consells de seguretat per tal de tenir la casa més protegida mentre som fora. D'una banda, cal incrementar les mesures de seguretat. Aquestes passen per tancar la porta principal amb clau, així com totes les finestres i balconeres.
També es recomana reforçar els tancaments d'alumini, com per exemple amb un bloqueig interior. Si tenim alarma, cal connectar-la mentre dormim o som fora. Una de les maneres més efectives de dissuadir els lladres és fer-los creure que no han marxat i que la casa no està sola. En aquest sentit, és útil disposar d'un temporitzador que accioni la llum o algun aparell electrònic periòdicament. També es pot demanar a un familiar o persona de confiança que passi a recollir la correspondència i a mirar que tot estigui en ordre. Cal tenir present de no dir a persones desconegudes que tenim previst marxar de vacances ni quant de temps serem fora. El millor és no donar pistes. Els objectes valuosos s'han de guardar en llocs segurs. Si gravem a sobre, el DNI serà més difícil la seva circulació en el mercat d'objectes robats i facilita la recuperació. La Sala Fòrum del Diari de Terrassa ha estat l'escenari de la presentació del seminari Imatge Corporativa, la marca identitària i com adaptar-la al món de les TIC i les xarxes socials. El regidor d'Universitat i Societat del Coneixement, Juan Antonio Gallardo, ha estat l'encarregat de fer la presentació del seminari que ha anat a càrrec del creatiu i dissenyador gràfic Gerard Girbés. Girbés ha parlat de les diferències entre logotips, anagrames i marques, la funció de la imatge corporativa i sobre les persones com a marca individual, identitat a les xarxes socials. L'acte ha tingut l'objectiu de contribuir a la difusió del coneixement entre la ciutadania amb un tema d'actualitat com és la imatge corporativa i les xarxes socials. Més atapeïts del món, caminant, passant pel carrer. El tinent d'alcalde d'Hisenda de Terrassa, Alfredo Vega, ha rebut a l'Ajuntament el comitè directiu de l'Associació de Cementiris Significatius Europeus. Durant la reunió s'han tractat temes com els resultats financers de l'entitat o el seu futur. Terrassa ha acollit aquest dijous una reunió del comitè directiu de l'Associació de Cementiris Significatius Europeus. El tinent d'alcalde d'Hisenda, Alfredo Vega, ha ofert en el Saló de Plens una recepció oficial als membres del comitè directiu de l'entitat. El comitè directiu de l'ASTE integra representants de cementiris de Romania, Estònia, Alemanya, Itàlia, França, Àustria, Espanya i Eslovènia. L'ordre del dia de la sessió ha inclòs la valoració dels resultats financers i jurídics de l'entitat, propostes de projectes de futur i altres temes relatius als membres i accionistes de l'associació, així com propostes per a properes trobades. Els membres del comitè han tingut l'ocasió de visitar llocs i activitats emblemàtiques de la nostra ciutat, com ara la Seu d'Ègara, el Festival de Jazz o el Patrimoni Modernista. El Banc de Sang i Teixits de Terrassa ha fet entrega aquest dijous d'una mona de Pasqua, gentilesa de pastisseries Benaigues, entre les persones que s'han acostat a donar sang els últims dies. La guanyadora ha estat Carmen Miralles García, de 62 anys i veïna de Camp Parellada, que es va decidir a donar sang per primera vegada fa pocs dies. El doctor Ramon Salinas, cap de Banc de Sang, ha fet l'entrega de l'obsequi a Miralles, que l'ha rebut acompanyada del seu marit. Fins dimecres vinent, el Banc de Sang dona a tots els donants un val de descompte gentilesa d'aquesta pastisseria per la compra d'una mona. Penjar-la ja. Ens els posem aquí, no? Què us sembla? Sí? Mirando la càmera. Sí, mirando la càmera. Una per a mi, una per a mi, per a mi. Vale, ja acabem. La botifarra de músic s'ha convertit ja en un producte típic del mes de març, coincidint amb la celebració del Festival de Jazz. És una botifarra farcida de fruits secs i aromatitzada amb vi dolç que té força èxit, especialment el dia del pícnic jazz. Música i gastronomia es donen la mà durant el mes de març. La celebració del Festival de Jazz aglutina un munt d'activitats i des de fa uns anys també un producte típic, la botifarra de músic. El Gremi de Carnissers i Cansaladers Xarcuters i el Gremi Empresarial d'Hostaleria de Terrassa i Comarca han organitzat una campanya conjunta amb motiu del certamen. Casanovas Cansaladers és un dels establiments on s'ofereix aquest producte. Aquí fa anys que elaboren aquesta botifarra farcida de fruits secs i aromatitzada amb vi dolç. El secret d'una mica està en fer una botifarra blanca, com s'ha fet sempre, una botifarra blanca autèntica, bona, aleshores amb uns ingredients especials que li donen un toc diferent, que és les anous, les panses, les ametlles, les avellanes, i porta un toc de garnatxa de l'Empordà, que és el que li dona aquest sabor tan bo i dolcet que té. Va ser l'any 2011 quan els responsables dels gremis i del festival van decidir dur a terme aquesta acció conjunta que pretén dinamitzar el sector alhora que promocionar un producte autòcton. Se'n fan dues varietats, la crua, més utilitzada en els menús gastronòmics dels restaurants, i la botifarra blanca de músic semblant al bull blanc. Pel festival s'aprofita aquesta ocasió perquè, com que és una botifarra de postre de músic, doncs aleshores hem d'alguna manera
hem afegit aquesta botifarra en el festival en format de botifarra crua, també a part de la cuita que hem fet sempre. L'any passat es van consumir 200 quilos de botifarra de músic durant el festival de jazz. Obrim els esports parlant de futbol i és que el Terrassa té aquest diumenge una cita important. Els agarencs reben a casa el Palamós i si guanyen aconseguiran estar una mica més a prop del play-off d'ascens. El Terrassa afronta una nova final aquest diumenge en la seva cursa per atrapar les places de play-off. L'equip de Miqui Carrillo rep el Palamós a l'Olímpic amb l'objectiu de prolongar la bona ratxa de resultats i sumar la seva quarta victòria consecutiva. Els agarencs, però, arriben justos d'efectius a aquest partit. El tècnic del Terrassa no pot comptar amb Jordi Vinuesa ni Carles Montoro. Vinuesa, que es va haver de retirar abans d'hora al camp del Júpiter, pateix una fractura en el cinquè metatarsià del peu dret i es podria perdre el que queda de temporada. Per la seva banda, Montoro haurà de descansar un partit per acumulació de targetes. A aquestes dues absències ja confirmades podria afegir-se al pitxitxi de l'equip, Pugui, que arrossega molèsties als isquiotibials. Si aquest últim no entra en la convocatòria, Carrillo disposarà de només 16 futbolistes per rebre els empordanesos. Si els 3 punts són importants per al Terrassa, encara ho són més per al Palamós. Els gironins, que venen d'empatar a casa contra el Castelldefels, ocupen ara mateix llocs de descens i necessiten treure un resultat positiu per no complicar-se encara més la permanència en les darreres jornades. Roger Sales Font serà l'encarregat de dirigir aquest partit, que començarà a les 5 de la tarda i que es podrà seguir pel 95.2 Ràdio. I en hoquei, qui sí està vivint moments decisius és el Club Deportiu Terrassa, que es juga la permanència a la Divisió d'Honor. Els de les Pedritxes estan obligats a guanyar aquest diumenge als Canaris del Taburiente. Els altres dos equips terrassens, Agara i Atlètic, es veuran les cares en un vibrant derbi al Pla del Bonaire. Jornada decisiva per les aspiracions del Club Deportiu Terrassa de cara a mantenir la permanència a la Divisió d'Honor masculina d'hoquei. L'equip de Marc Barratxina visita aquest diumenge el Taburiente de Gran Canària amb l'objectiu de sumar els 2 punts, si no es vol acomiadar abans d'hora, de la categoria. El conjunt de les Pedritxes és penúltim amb 6 punts, a 5 de la salvació que marca en tenis i el propi Taburiente amb 11. Una victòria a Canàries perllongaria les opcions de salvar-se en la pròxima jornada, que serà doble, al cap de setmana del 6 i 7 d'abril. Al seu camp rebran el Complutense i el Barroques per finalitzar la lliga regular visitant la Gara. Precisament, el Pla del Bonaire es disputa aquest diumenge el Gran Clàssic. Club Egara, segon, i Atlètic, quart, es veuen les cares amb l'objectiu de guanyar un derbi que podria ser determinant en el play-off. Els ratllats ja estan classificats, però volen mantenir-se per davant del Club de Campo per tenir el factor camp a favor en la lluita pel títol. Els de Can Sales en tindrien prou amb un empat o fins i tot amb una derrota per certificar el quart lloc en funció del que faci el Complutense en el derbi madrileny contra els de Xavi Arnau. Si a la competició masculina li queden 4 jornades, a la femenina només 3. A Megara i Atlètic, amb el camp més posat en la Copa de la Reina, el centre d'atenció a la Lliga és pel Club Deportiu Terrassa. L'equip d'Alejandro Ibarrena ocupa la 9a posició, però només 2 punts dels llocs de descens. Aquest diumenge no sembla el dia més propici per puntuar, ja que les agarenques reben el líder, la Reial Societat. La bona notícia és que els seus dos rivals més directes, Taburiente i Sardinero, s'enfronten entre ells. El món cultural està perdent molts llocs de treball i empreses amb la crisi i la pujada de l'IVA. Aquest ha estat un dels temes que s'han analitzat a la segona jornada professional JazzPro, una trobada que ha reunit aquest matí a Terrassa a diferents professionals del sector del jazz. La cultura en general ha perdut fins a un 30% d'espectadors per la pujada de l'IVA, ho ha dit el president de l'Associació de Festivals de Jazz de Catalunya, Josep Mestres, en la segona jornada professional JazzPro. Els principals promotors públics i privats de certàmens i cicles de jazz s'han reunit aquest divendres a Terrassa. Reflexionen sobre l'evolució de les audiències als festivals i la presència d'aquest estil musical a la premsa catalana. I és que la FEJAS ha organitzat en el marc del 32è Festival de Jazz de Terrassa la segona jornada professional JazzPro. Ens està baixant l'audiència perquè hi ha crisi, lògicament, i perquè s'està comunicant que està pujant el preu del teatre, de la música, del cinema. No és veritat, està pujant molt poc o no està pujant. El que estem fent és perdre empreses i perdre llocs de treball
i perdre creacions perquè cada vegada és menys viable dedicar-s'hi. Mestres diu també que cal entendre que el jazz, la música i la cultura en general són una indústria que genera beneficis perquè reverteixen a l'economia molts més diners en forma d'impostos, IVA i IRPF que la quantia de les subvencions que reben. Josep Freixa i Argemí va ser un dels industrials terrassens més reconeguts. La seva empenta i iniciativa el van convertir en un dels pioners de la indústria tèxtil terrassenca. Però Freixa també va ser un dels grans promotors de la nova arquitectura modernista. De fet, la seva casa al Parc Sant Jordi, feta per Lluís Muncunill, és tot un símbol d'aquesta època. Ara un llibre recull la seva biografia. Ahir es va presentar la Masia Freixa amb la presència dels autors, els historiadors Miquel Freixa i Mireia Freixa. També l'acte va comptar amb la presència de la regidora de Turisme, Teresa Casals, i Isabel Marquès, síndica municipal de Terrassa, que ha escrit el pròleg. Jorge Flores, més conegut com a Doctor Flor, ha escrit un llibre d'homenatge als 20 anys de vida dels missatges SMS, un sistema que cada cop s'utilitza menys per l'ús massiu del WhatsApp i altres aplicacions. Ja no llegeixen llibres llargs. Mensaje subliminal, historia de amor y sexo en SMS. Aquest és el títol del nou llibre de Jorge Flores, Doctor Flor. El llibre es presenta aquest divendres a les Cotxeres de Sants de Barcelona i dissabte a Terrassa, a la Biblioteca Central, a 6:45 de la tarda. Doctor Flor ha escrit aquest llibre com a homenatge als 20 anys de vida dels missatges via telèfon mòbil, els SMS, un sistema que mica en mica va desapareixent per donar pas a noves aplicacions. Es compleixen 20 anys d'aquesta tecnologia, d'aquest sistema de comunicació mòbil a mòbil, però també és quasi un rèquiem aquest llibre que presento, perquè l'últim missatge que s'envia un a l'altre ja ho diu. Diu, mira, acabo de ver en televisió la notícia del 20 aniversari del SMS, però que pena que esta tecnologia està muriendo, perquè jo ja me comunico sempre via WhatsApp. En els dos actes de presentació del llibre han confirmat la seva presència el hermano mayor Pedro García Aguado, els periodistes Xavi Coral i Esteve Soler i també l'artista Quico Misto, entre d'altres. Marxem ara fins a Setmanat. Allà els alumnes de primària poden conèixer la història de la població fent un recorregut amb una tècnica municipal, una iniciativa de l'Ajuntament per difondre els edificis i racons amb més història de forma més amena i interessant. Aquesta és la classe de sisè de primària de l'escola Can Sors de Setmanat. Avui fan una ruta pel poble per conèixer el seu patrimoni modernista de la mà d'una tècnica municipal d'ensenyament. Aquestes classes al carrer les impulsa l'Ajuntament amb el suport del Consell Escolar per difondre la història local entre els estudiants de primària. El que fem és que facin aquesta ruta modernista perquè els nens coneguin en directe tota aquesta art, no?, de les rutes, i a part també fem una col·laboració amb tallers de manualitats. Bueno, volem donar un plus a lo que seria l'art a Setmanat. Fan una mica de turistes dintre de del seu propi poble, veuen coses que ja han vist habitualment, però els hi descobrim alguns detalls i algunes anècdotes, doncs, que no sabien, i sempre crida l'atenció. La primera parada és el campanar del segle XI, just al costat de l'església. Tot i no ser modernista, sinó romànic, serveix als nens i nenes a contextualitzar la història de Setmanat. Després es continua per edificis modernistes. El més espectacular, la Casa Ramoneda, obra de l'arquitecte Antoni Falguera. Construïda el 1903, en destaquen els esgrafiats de la façana, restaurats fa pocs anys. També es visiten les cases del passeig Anselm Clavé, amb les ornamentacions d'animals i plantes i les reixes de ferro colat. Altres edificis que es visiten són la Societat Coral, la Casa Vilardell, on hi havia l'antic ajuntament, i el cementiri de 1905. M'agrada perquè ens ensenyen com ha evolucionat el poble des del primer carrer principal i ens ensenyen diferents tipus d'art, en aquest cas el modernisme. Interessant, perquè hi ha coses que no ho sabia per com ha evolucionat el poble i de com ha canviat d'abans fins a l'actualitat. Altres rutes pels alumnes de Setmanat són el castell, l'Ajuntament, el poblat ibèric de Torre Roja i les barraques de Vinya. Ara s'està estudiant dissenyar noves rutes pels alumnes de secundària i per les escoles bressol. Aquest dijous, amb motiu del Dia Mundial de la Poesia, la Sala Cúpula del Teatre Principal ha acollit un acte organitzat pel Centre de Normalització Lingüística.
Els alumnes i les seves parelles lingüístiques han llegit en veu alta poemes en català i altres llengües. Durant l'acte també s'han donat a conèixer la trentena d'obres que s'han presentat al concurs Una imatge, un poema, emmarcat dins l'any Espriu, i també s'han lliurat els premis. L'acte ha comptat amb la presència del regidor de Cultura i president del Consell del Centre de Normalització Lingüística, Amadeu Aguado. Doncs amb aquesta notícia marxem. Recordin que la informació continua al terrassadigital.cat i a la ràdio, al 95.2 de la FM. Que passin un bon cap de setmana. Tornem dilluns amb més notícies. Adéu.